Deia Kant que un espai bàsicament és la possibilitat d'ajuntar, que només existeix en tant que hi ha persones que en ell fan coses, com per exemple intercanviar, discutir, raonar... Bé, doncs això d'aquí darrere és l'Ateneu Roig. Estem al carrer Ciudad Real, número 25, a la Vila de Gràcia, i això és un joc sota el sol, per dir-ho d'alguna forma. En un context com el que tenim que viure, una ciutat capitalista, una ciutat brutal, víctima de tota mena d'abusos i d'especulacions, doncs mira, una penya de penjats han muntat aquesta mena d'història amb la que de tant en tant passen coses. Però bé, això ja ho sabeu. El cas, bàsicament, és que aquest espai és un espai de trobada, de discussió, de producció, d'intercanvi, on els que no tenim altra cosa més important que fer, que realment crec que és el millor motiu per fer alguna cosa, no tenir realment res més important que fer, doncs ens anem veient i tal. I en particular el que jo faig aquí és un cicle de pel·lícules que es diu Hollywood Roig i que intenta reivindicar l'època dorada de Hollywood, l'època dels anys 30 i 40, que encara que no se sàpiga o que no es tingui present, va ser una època en què Hollywood estava farcit de comunistes. Doncs intentar mirar les pel·lícules de l'època clàssica de Hollywood com a mínim d'una altra manera i pensar que molts dels seus protagonistes, directors i guionistes van ser doncs, persones implicades políticament amb la causa de la llibertat i de la justícia. I bé, bueno, escolta'm, si voleu fer-li un cop d'ull... Home, està una miqueta desendreçat, però... No, sí, està bé, ja veurem, eh?